Molt bon dia novament als qui no ens han pogut saludar en les primeres paraules més inicials al matí amb la inauguració. Per tant, ara amb un altre barret, diguem-ne, amb el barret més d'introduir una temàtica doncs, que se m'ha demanat. El company Colomines ho feia amb la presentació, jo no, i ho ha dit amb els aspectes més biogràfics o curriculars, jo no sóc historiador, sóc jurista, secretari d'Ajuntament, i per tant doncs, us he de dir des d'aquesta perspectiva doncs, que m'impressiona participar doncs, al costat d'una sèrie de noms, algun dels quals amb el temps afortunadament amics, però tots ells persones doncs, de qui jo he après i continuo aprenent doncs, moltes coses. Per tant, des d'aquesta perspectiva sí que els hi confesso i sí que els he de dir que m'imposa una mica, diguem-ne, però des d'aquesta visió doncs, avui doncs, intentaré tractar el tema que se m'ha encarregat. S'ha dit Prat de la Riba com a home de govern, però amb especial referència a l'obra de la Mancomunitat en el seu conjunt. Ho faré des d'una visió, i ho avanço, doncs, més general, però en particular amb la segona part d'aquesta intervenció em referiré especialment o de forma doncs, més incisiva en aquells aspectes que tenen una clara vinculació en la vida municipal i en aquells aspectes també que tenen un fil conductor amb temes que malgrat haver-se plantejat, executat i reflexionat doncs, fa 100 anys enrere continuen encara avui sent plenament d'actualitat i continuen amb totes les matisacions i amb tots els paral·lelismes històrics sent doncs, plenament, si vostès volen, vigents. En Prat de la Riba és un home de govern, és un home amb vocació de govern, amb vocació d'executar. És un home que fa política, però és un home que està format, que té coneixements, que no s'ha dedicat a la política doncs, d'una forma accidental. És un home que gairebé la seva vida curricular el va portant també des d'aquesta perspectiva. És un home que és doctor en dret, per tant, la màxima qualificació, diguem-ne, també des d'aquesta perspectiva acadèmica. Per tant, és un polític, és un home que fa política, és un home que està format, és un home que toca diferents disciplines, la periodística, s'anirà veient, però també i principal el dret, el coneixement exhaustiu del dret. És un home de lleis, però alhora és un home que coneix bé les institucions i el funcionament de les pròpies institucions. I crec que això és important, perquè no és ni ha de ser, lògicament, un factor d'exclusivitat, però sí que és important que es conegui bé el funcionament intern de les institucions i les normes que emanen i que, per tant, doncs, s'han d'aplicar des d'aquesta perspectiva. A més, Prat de la Riba és un home amb alçada de mires. No només és un home que es dedica a gestionar la cosa pública, sinó és un home que vol fer política de la cosa pública. Probablement això explica, no només, però probablement això explica d'una forma significativa com és un home que cerca els millors, però que no diu només que cerca els millors, sinó que ho diu i que ho fa. I crec que això també doncs, traspua després amb tota la seva obra. Però en Prat de la Riba, a més de tot això, és també un home amb capacitat de consens, amb capacitat d'aplegar al seu entorn, no només a la seva figura, sinó en els seus equips, d'aplegar consensos, d'aplegar-hi voluntats. I això podrien sonar unes frases grandiloquents de presentació d'un personatge, però crec que hi ha alguns elements que per si sols justifiquen el que estic dient. M'hi referiré a dos. Quan és elegit president de la Mancomunitat de Catalunya, amb una assemblea políticament molt fragmentada, aconsegueix aplegar l'entorn de la seva figura, no diré la unanimitat, perquè no és la unanimitat, però sí un percentatge que gairebé la toca de voluntats en el seu entorn. Per tant, és capaç d'aconseguir, des d'aquesta perspectiva, una certa unitat, un cert consens a l'entorn, no només del personatge, sinó fins i tot de l'obra. I enllaço amb el segon exemple que volia explicar. És capaç d'unir consensos i voluntats, perquè hi ha un detall que no ens pot passar desapercebut. La Mancomunitat acaba aprovant-se des d'una perspectiva jurídica, i per això també doncs, he volgut fer aquest primer pas com a Prat de la Riba, un home de lleis, acaba aprovant-se amb un decret. Durant molt temps,
anys anteriors s'havia estat intentant cercar una llei de mancomunitats, però finalment la mancomunitat es crea a través d'un decret de mancomunitats que possibilitarà crear-ne arreu de tot l'estat espanyol, però que, com vostès saben, només acabarà cristal·litzant a Catalunya. Per tant, atenent a l'articulat de creació del decret de mancomunitats, atenent a aquell article, si no recordo malament és el tercer, que parla de que per a finalitats únicament administratives, per tant no polítiques, per tant aquí hi havia una mirada també molt amatent de l'Estat per veure com es desenvoluparia aquest projecte, es permet la unió voluntària de les quatre, llavors i ara, quatre diputacions catalanes. I a partir d'un decret i de la unió voluntària de quatre diputacions catalanes, confegeix un programa de govern i confegeix per primera vegada d'ençà del 1714 una visió de territori i una visió de conjunt a l'hora d'executar el seu propi pla. Però només que una diputació hagués decidit separar-se d'aquesta unitat, la mancomunitat com a tal no hauria pogut funcionar. Per tant, allò que abans i encara ara, i els que venim dels territoris, diguem-ne, més del sud, algunes vegades ens hom es queixa del centralisme barceloní, de, diguem-ne, el no tenim compte les altres parts del territori, etc etc. En Prat de la Riba, precisament perquè és un home que ho coneix, precisament perquè és un home que genera consens, precisament perquè és un home que coneix el dret per al funcionament de les institucions i és capaç d'arribar a consensos, és capaç de crear una obra que, malgrat néixer institucionalment amb una feblesa jurídica en la mesura que no hi ha una llei que ho reguli, sinó un decret, és capaç, diguem-ne, d'executar aquesta acció. Val a dir que la dissolució posteriorment de la mancomunitat sí que serà a través d'una llei. Sí que després la dictadura primo-riberista dissoldrà la mancomunitat a través d'una disposició legal, però la creació és fruit d'un decret. Faig un parèntesi amb les coses transcendents d'aquest país pel que fa a la creació d'institucions, i permeti'm aquesta petita llicència. En matèria territorial, aquest país està acostumat als decrets i no a les lleis. Aquí parlem d'un decret, si vostès recorden la divisió comarcal amb el període de la Generalitat Republicana, neix també amb un decret, no neix amb una llei ni amb un debat al Parlament, etc etc. I si vostès recorden el restabliment del retorn del president Tarradellas, doncs neix també amb un decret, en aquest cas llei, per tant una força jurídica superior. Però des d'aquesta perspectiva crec que val la pena posar aquest accent amb el naixement de la norma jurídica. Prat de la Riba, segon aspecte que volia tractar, analitza i concep el seu ideal de país amb, per mi, tres perspectives bàsiques. El seu ideal de país és el d'un país modern, un país avançat, avui li diríem amb vocació europea, amb vocació, diguem-ne, global. És un home que s'imagina un país modern, per això surt, poder ell no tant, però sí més els seus col·laboradors, van a Europa, analitzen què s'està fent a l'Europa moderna i intenten després implantar bona part d'aquests programes, diguem-ne, a casa seva. Vull dir amb això que la seva mirada no és estricta a uns límits administratius, la seva mirada té més ambició. Ho justificaré després, per exemple, quan parlaré amb la creació de l'escola, llavors de funcionaris de l'administració local. En Prat de la Riba, en segon aspecte, és un país que s'imagina un territori amb xarxa, un territori equilibrat. En Prat de la Riba, finalment, és un senyor que s'imagina un país en plenitud nacional. La seva mirada s'escampa arreu del territori. Per tant, té un projecte modernitzador, té un projecte clar, i ho desenvolupa ell i els equips de la Mancomunitat, quan parlem de la seva obra, en base a una concepció que em sembla molt avançada en el temps. Realitzen un primer treball que es diu l'obra a fer. I posteriorment, en els anys següents, tenen l'obra realitzada. Avui en diríem retre comptes, transparència, donar valor al que s'ha fet. Però això, imaginat fa 100 anys enrere, doncs realment em sembla principalment, diguem-ne, engrescador i visionari des d'aquesta perspectiva. Certament, suposo que el professor Casasses després s'hi referirà, jo l'hi he sentit a dir i ho he après des d'aquesta perspectiva, certament no tot aquest projecte cristal·litza
d'avui a demà. Aquest projecte va sorgint també de que en tots els anys precedents es mou tot un entorn de gent a l'entorn d'una idea modernitzadora de país i, per tant, no és allò avui creem la Mancomunitat i demà hem tingut no sé quantes visions i les anem executant una darrere l'altra. Hi ha tots uns treballs preexistents, hi ha la confluència de totes unes voluntats. Per això no s'entendria aquest treball que acabo de fer referència a l'obra a fer si no s'analitzessin les memòries anuals que no el president de la Mancomunitat Prat, sinó el president de la Diputació de Barcelona Prat de la Riba, anualment eleva al plenari de la corporació. Si vostès ho analitzen des d'aquesta perspectiva, veuran els antecedents immediats del que acabarà cristal·litzant l'obra a fer. S'imagina, per tant, un país amb xarxa, un país amb vocació nacional, però sobretot un país ambiciós des de la realitat. Perdoni'm l'expressió, no de fer volar coloms, des de la realitat, però amb ambició, amb coratge, amb alçada de mires. Per tant, d'ell serà, malgrat que anys posteriors, any 17, la frase no hem fet la Mancomunitat per a fer una diputació més gran. Hem fet la Mancomunitat per crear formes d'estat. És a dir, utilitzant les eines i utilitzant els instruments del que disposava és a partir del qual es posa a treballar. No apel·la a no hi ha recursos econòmics, no hi tenim les competències, recordin allò de que no li van transferir la Mancomunitat pràcticament cap competència per part de l'Estat ni recursos econòmics per part de l'Estat, sinó amb el que té, té la visió i el coratge suficient per començar. No per cristal·litzar, després m'hi referiré, però sí per fixar i per marcar-hi el rumb, que és l'important. I ho fa des d'una perspectiva realista i, per tant, sent conscient de quins són els mitjans dels que ells disposa. I ell disposa com a base, com a plataforma principal de les diputacions, per tant, de les administracions locals, per tant, de les administracions de proximitat al territori, per tant, des del món local, pretén i aconsegueix en molt bona part construir un projecte nacional, des de la base de la proximitat, des de la base local, però des de les institucions de les que disposa, dissenya un projecte nacional. Ho havia escrit anys abans a la veu. Tenir els ajuntaments és també tenir Catalunya. El seu discurs d'investidura, més que d'investidura, el seu discurs, diguem-ne, inaugural de la Mancomunitat, aquell 6 d'abril del 14, crec que resumeix perfectament el que estic explicant. Que no hi falti a cap poble de Catalunya, per petit i humil que sigui, més enllà dels propis serveis de l'ordre, ni una carretera en què arribar-hi, ni una escola amb biblioteca, ni una xarxa de telèfons. Si avui, el 2017, i per la funció que ocupo en aquesta institució, doncs en tinc en bona pràctica, viatgem pel nostre territori, veurem com encara a la Catalunya més rural, a la Catalunya més interna, hi ha dificultats en bona part de la xarxa viària, hi ha dificultats en què ens arriba la comunicació i sovint també hi ha queixes en què encara no s'hi ha apropat prou bona part de la cultura. Si això és així avui, imaginin-se la visió, el coratge, l'estratègia de plantejar-ho fa més de 100 anys. Però el seu país, que es projecta des de lo local amb vocació nacional i que té per primera missió aquest equilibri territorial, aquest equilibri de Catalunya, que després doncs, acaba traspuant també amb tots els seus equips, gairebé ja a l'any 19, però el president Puig i Cadafalch serà el que dirà aquella frase de o fem que avui la riquesa concentrada a Barcelona es reparteixi arreu del país o és impossible aconseguir aquest equilibri, m'hi referiré properament després, enllaça amb el que per mi són els dos altres eixos que visionen, que doncs, d'alguna manera expliquen l'obra de govern del president Prat i de la Mancomunitat en el seu conjunt. Té alhora, més enllà d'aquesta expressió d'equilibri territorial, una clara visió social. Una institució, un conjunt de polítiques molt fonamentades a cohesionar el territori, però també a cohesionar les persones del seu territori. I de les seves polítiques en neixen polítiques que probablement semblen també molt avançades en el seu temps. Escola d'infermeres, escola de bibliotecàries, i fixi-se que amb la perspectiva de gènere només estic situant el femení. Tot un teixit d'institucions socials, d'institucions assistencials,
de les quals durant molts anys després, i aquesta casa en particular, doncs n'ha mantingut també bona part del seu llegat. Per tant, també un país i una Catalunya pensada per les persones, però creant alhora institucions socials i assistencials i creant també polítiques socials actives al servei d'aquestes persones. I un país també que pensava en el que avui li diríem la diversificació econòmica en el seu conjunt, creant oficis, ensenyant oficis, creant escoles d'oficis per en allò del que avui, doncs avançat en el seu temps, li diríem també millorar la formació professional. Però alhora també diversificant aquests ensenyaments cap als ensenyaments superiors, perquè darrere hi havia també una idea de cercar coneixement, de plantejar coneixement arreu del territori i de, com he dit, aportar no només aquest coneixement a la capa més vinculada al treball, a la creació d'oportunitats, sinó també, fins i tot, d'aportar el coneixement més interessant que hi havia a l'entorn d'Europa a casa nostra. No serà Prat, però sí que serà la Mancomunitat qui acabarà portant a Catalunya el verd Einstein i visitarà doncs aquest país. Per tant, des d'aquesta perspectiva, la Mancomunitat, una clara visió també de que a nivell doncs comparat tot allò que s'estava tractant fos també regulat, fos també tractat, fos també conegut a casa nostra. Ell fixa el rumb de moltes coses, de molts projectes, més enllà d'una clara visió personalista, més enllà d'un límit en un determinat mandat polític. De fet, moltes de les seves línies, molts dels seus projectes només comencen, però no els pot culminar. Una mort prematura no deixarà que bona part dels seus, que ell vegi bona part, diguem-ne, de l'evolució dels seus projectes. Però el que té d'important des d'aquesta perspectiva és saber fixar-hi el rumb. La xarxa de biblioteques, que es comença a configurar l'any 14, l'any 15, ell no en veurà cap d'acabada. Però l'actual xarxa de biblioteques de les que la Diputació doncs entén encara una de les seves joies de la corona des de la perspectiva doncs cultural, veu del projecte pensat en aquesta perspectiva. El professor Balcells li he sentit a dir doncs molt encertadament quan avui, el 2017, un senyor va a una biblioteca i treu un llibre, que pensi que el germen d'aquesta estructura està pensada en aquest període de la Mancomunitat. I el mateix podríem dir des de la perspectiva de la Biblioteca de Catalunya, el mateix podríem dir des de la perspectiva de la xarxa de carreteres i de tot un conjunt i llegat d'obres que han continuat fins als nostres dies. L'Institut del Teatre, tot el que fa referència al naixement i a la creació d'una normativa ortogràfica, Pompeu Fabra, vinculat també des d'aquesta perspectiva, tot el que fa referència a la preservació del romànic, tot el que fa referència a les excavacions arqueològiques, Empúries, però n'hi hauria altres exemples, tot el que fa referència a les bases de mètodes vinculats a la renovació pedagògica, impulsant els programes que després doncs capitanejaria en certa manera la senyora Montessori, tot el que fa referència a institucions que avui continua l'Estat qüestionant-se malgrat haver nascut i sent tant o més històriques que les seves. Si vostès analitzen una proposta que l'Estat va publicar l'any 15, si no erro, amb un informe que s'anomenava el CORA, que era allò d'intentar evitar eliminar les duplicitats que hi havia al territori, allà fins i tot tenien la gosadia de parlar del Servei Meteorològic de Catalunya, un servei que també és d'aquest període i que, per tant, té més de 100 anys. No ha estat una creació autonòmica amb voluntat de duplicar. Tenen també i responen també a un pòsit institucional profund. Però en Prat és també plenament conscient que per crear totes aquestes estructures, per crear també tota aquesta xarxa, necessita d'una institució i necessita d'una burocràcia en el bon sentit de la paraula. L'altre dia escoltava un catedràtic de ciència política a la Universitat Pompeu Fabra, amic, que em deia: Forcadell, és que això de la burocràcia és com el colesterol. N'hi ha de bo i n'hi ha de dolent, però el bo el necessitem per fer funcionar les institucions. Doncs permeti'm aquest exemple per exemplificar com Prat, des d'aquesta perspectiva, posa la burocràcia, ben entesa, al servei
dels seus programes. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, el que fa és cuidar-se i preocupar-se de que els funcionaris estiguin ben formats. Ell acostuma a utilitzar expressions com en els ajuntaments, i ja els he dit que jo vinc d'aquesta professió de ser secretari d'Ajuntament, es va fent allò que el secretari vol, situat en el terreny de l'any 1900, no seria el cas avui. Per tant, només això explica el gran projecte nacional que tenim de tenir ben formats els nostres secretaris, de que estiguin preparats, de que coneixin les normes, etc. Avui això ho transportaria a la gran necessitat urgent també que té aquest país de formar l'alta direcció pública. Només des d'aquesta perspectiva de formar l'alta direcció pública tindrem una burocràcia positiva entesa com una bona forma de gestionar els serveis dels projectes polítics. I ho fa no només analitzant i preocupant l'estructura interna dels ajuntaments. Ho fa també preocupant-se amb els seus serveis més bàsics. En el seu discurs d'aquest 6 d'abril del 14, que he referenciat, que parlava de la idea, doncs, en certa manera, de que hi hagi l'equilibri del país, de que no hi falti cap carretera ni biblioteca, etc, etc, hi ha unes dades, jo ara no les citaré, ja sortiran, doncs, amb la publicació que es prepari, de quin era l'estat de les carreteres que hi havia, quants municipis, doncs, estaven en aquell moment pràcticament isolats, diguem-ne, el grau, diguem-ne, que hi havia de poca escolarització, ja ho direm, no m'hi estenc ara, però en aquest primer projecte, una de les coses que ell diu en el seu discurs manuscrit, però que no surt en el discurs oficial perquè ell mateix el tatxa, i vostès ho poden veure amb el discurs manuscrit perquè es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya i que la Diputació de Barcelona, doncs, va ajudar l'any 14 a que es pogués digitalitzar i per tant està publicat en xarxa, però vostès veuran que en el seu discurs ell afegeix amb la lletra, diguem-ne, manual, que cal ajudar també al finançament intern d'aquests ajuntaments, i ell després ho tatxa, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva. Probablement ho elimina perquè està pensant en una altra cosa, amb la creació també d'un banc de crèdit local. Amb la creació i ajudar també, i probablement això explicaria, i s'ha dit en intervencions, doncs, precedents, evitar aquest cert clientelisme, evitar, diguem-ne, aquestes males pràctiques, garantir un finançament progressiu i adequat als propis ajuntaments. No sé si això l'any 2017 els hi sona d'alguna cosa. Dic el del Banc de Crèdit Local perquè l'actual Banco de Crèdit Local tindria per antecedent de l'Estat, tindria per antecedent clar i immediat aquest projecte. Al igual, i ho he dit abans, que l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local. Un projecte pioner a Europa, amb algunes pràctiques a Alemanya, però pioner a Europa, que l'Estat durant anys i panys va mirar de posar-hi tantes traves com va poder per al seu funcionament, però que avui és el germen del que és l'INAP, del que va ser l'Institut de la Vida Local, etcètera, etcètera, però és el germen del que avui és l'INAP. Però aquí abans ja s'havia creat perquè hi havia justament aquesta idea modernitzadora. Seria també aquesta idea modernitzadora del país, de l'obra de Prat en clau municipal, que he dit que em referenciaria, si nosaltres també fem referència a les setmanes municipals i la importància que tenen les setmanes municipals per la reivindicació política que vindrà amb posterioritat. Les setmanes municipals són la convocatòria d'electes i tècnics d'arreu de Catalunya que reuneixen setmana, ja ho diuen, una setmana a Barcelona, hi ha 3 o 4 edicions d'aquestes, per compartir les qüestions comunes de problemes, oportunitats, suggeriments de la vida local, de la vida dinàmica d'aquest país. Per tant, el que fan és venir cap a Barcelona, debatre de qüestions com la hisenda, quina és la hisenda municipal, com s'ha de reivindicar, etc., etc., i posar en comú tota una sèrie de qüestions que afecten el funcionament de la vida local. I faig aquesta referència perquè serà a partir de la tercera setmana municipal que el conjunt del municipalisme acabarà, començarà un projecte que acabarà fructificant amb un projecte d'estatut el 19. Per tant, quan es veu la reclamació l'any 2014, l'any 2016, l'any 2017, del conjunt dels alcaldes d'aquest país, aquesta foto té per antecedent el que va cristal·litzar a partir d'aquestes setmanes municipals de la Mancomunitat de Catalunya. I fins i tot, i aniré acabant amb això, la Mancomunitat va ser capaç de posar sobre la taula aquells debats que eren d'una especial complexitat, però que no sempre tenien
el grau d'entusiasme o el grau de coneixement suficient per poder generar consensos, però que com eren debats difícils els posava sobre la taula. És això el que explica que l'any 19, ja no obra de Prat, però sí de la Mancomunitat i el germen a partir de l'esperit de Prat de la Riba, aquest país, a través de la Mancomunitat de Catalunya, elabora el primer projecte d'organització territorial agrupat amb comarques. Serà un projecte que s'elaborarà a partir del propi servei de cartografia de la Diputació de Barcelona i de la Mancomunitat, doncs en el seu conjunt, però que visionarà quina ha de ser la nova estructura administrativa del país. I faran unes agrupacions a partir d'enviar també unes enquestes als ajuntaments per tal de que aquests es pronunciïn sobre quin és el seu àmbit, diguem-ne, d'organització supramunicipal més proper. Dic això perquè aquest projecte no acabarà cristal·litzant, no ho acabarà fent tampoc per la prematura de la dictadura primorriverista, però vostès hi trobaran l'antecedent immediat amb allò que l'any 32, finals del 31, de fet, octubre del 31, el president Macià encarregava a un conseller llavors de governació, que era el conseller Tarradellas, i a un conjunt de professionals amb en Pau Vila al capdavant del que seria l'organització territorial de Catalunya amb comarques. L'antecedent immediat el trobaran també en aquests treballs. Per cert, un tema avui encara no abordat. Ahir ens hi referíem amb l'acte del 125 aniversari de les bases de Manresa, amb aquella base cinquena que parlava de l'organització del país amb comarques. Per tant, l'obra de la Mancomunitat, i vaig acabant, té, jo crec, un missatge d'actualitat. Té un missatge d'actualitat perquè traspua tres elements. L'equilibri necessari de Catalunya. Encara avui a Catalunya tenim més de 500 municipis que no arriben a 1.000 habitants. Encara avui a Catalunya la comunicació interna entre els nostres territoris es fa utilitzant infraestructures més pròpies del segle XIX que no pas del segle XXI, amb el que això dificulta de mobilitat i de cohesió interna. El segon, una mirada avançada, una mirada amb vocació europea, una mirada amb coratge, és a dir, tenir projectes, no apel·lar a l'autolimitació constant, no apel·lar és que no podem, és que no ens deixen, és que no tenim competències, és que no hi ha finançament. Una mirada apel·lant sovint als plantejaments agosarats, als debats valents i, en definitiva, a la idea de construir un país equilibrat, però alhora un país que té una projecció nacional, un país que sap on va, un país que mira Europa i un país que pensa en les persones. Acabaré citant dues frases que no són més que per mi de dos personatges que no necessiten cap presentació, que jo crec que amb unes paraules, doncs, evidentment, molt més encertades que les meves, resumeixen o em van bé per establir, diguem-ne, com a colofó, aquesta veu intervenció. Antoni Rovira i Virgili, l'any 17, de fet el dia 2, l'endemà de la mort del Prat, escriu a la Veu de Catalunya. Aquesta flema que en Prat duia a dins és la que avui arbora i il·lumina tots els nacionalistes catalans. Ell ha fet el miracle de la resurrecció de la pàtria. Ell va trobar una Catalunya regió i ens deixa en morir una nació catalana. Catalunya balbuceja i ell li ha donat una clara i segura paraula. En Prat mor quan la seva obra no és acabada, però quan ja ha avançat fins a un lloc que ja no és possible que s'enfonsi. I la segona de les cites: com a home iniciador, com a definidor d'una doctrina, diu un dels catalans més universals, Antoni Gaudí, en Prat és son destí, ha complert amb el seu destí. Com hem dit abans, ha demostrat que Catalunya té aptitud de govern. Ha donat consistència a l'esperit de tot un poble que fa poc era ben esmortuït. Ha doblegat els seus enemics, els que ahir l'atacaven, avui són els capdavanters de la seva idea. Ha eclipsat els que eren abans seus amics polítics i darrerament l'han abandonat. No ha vist, és cert, no ha vist madurar el fruit de la seva obra. Els iniciadors, els fundadors de doctrines idealistes, no solen veure el fruit de les mateixes amb els ulls de la carn. Recordin-se
aquelles paraules que foren dites als apòstols. Jo ara em separaré de vosaltres i us enviaré l'Esperit. Que el 2017, en un moment en què aquest país necessita construir-se novament a si mateix, l'Esperit de Prat ens il·lumini. Gràcies. Trobo que la intervenció ha estat molt positiva, molt positivista. Ha explicat bastant bé el que ha estat l'obra feta, però jo, si em permet, un petit apunt, i després discutim si estem d'acord o no. Vostè, per exemple, parla de manca de competències, però jo el que he vist a l'obra de Prat, i sobretot perquè jo he estudiat a l'Escola d'Administració Pública, el que he vist clarament és que quan no les tenia, les prenia. I de fet, un dels motius de tancament de l'Escola d'Administració Pública el 1924 és que s'havien permès el luxe de donar títols, quan això estava reservat al Ministeri d'Instrucció Pública. De manera que, en el moment que vivim, com molt bé vostè diu, fins a quin punt hem d'esperar que ens donin competències o fins a quin punt les hem de prendre nosaltres. El segon lloc és l'esperem a les setmanes municipals. La primera comença en 1915. Bàsicament una setmana municipal dedicada a l'Hisenda i a l'Hisenda Pública, i es crea la Caixa de Crèdit Comunal. Bueno, serà una institució que fins i tot després de la dictadura, per mà de Calvo Sotelo, la recuperarà quan l'havia anul·lat primer. I això és molt important en el sentit que li dona, com diu vostè, finançaments als ajuntaments. Però el problema que tenim en el nostre país és que sovint allò que fem després és negat. I tornant a l'Escola d'Administració Pública, i m'agradaria que vostè ens digués com veu aquesta lectura de la història del nostre país, el 1940, quan es crea l'Institut Nacional d'Administració Pública, crec recordar, amb els seus considerandos és nunca ha existit en Espanya una escola similar. Llavors, i finalment, l'última que comentaré sobre la setmana municipal. Està molt bé, té vostè raó, o sigui, venien els tècnics i a banda de tenir banquets en els quals es bevia sovint més del que tocava i que s'aprofitava en aquell moment perquè el director de l'escola digués el que la gent havia d'escoltar, també és veritat que era una manera de crear una nova vinculació. La setmana municipal el que feia era legitimar el poder del nou organisme, que és la Mancomunitat, explicant-li a la gent que venia que a canvi de determinat, el que explicava molt bé el senyor Moles, un determinat clientelisme, jo t'ofereixo uns serveis. Llavors era una vinculació real entre el territori i la Mancomunitat. La Mancomunitat no només donava serveis, sinó que també donava discurs. La prova està que qui recull les paperetes pel plebiscit que donarà lloc a la petició de l'Estatut del 19 és des de la tercera o quarta setmana municipal, ara parlo de memòria. I serà una de les raons que també s'afegiran a l'expedient que tanca l'escola posteriorment. Per tant, aquest nexe de fidelitat cap a nous organismes, penso que cal destacar-lo. Molt bé, escolti, estic d'acord amb els tres plantejaments que fa. Aquest final em sembla més una reflexió que també comparteixo. Respecte a les dues primeres parts que vostè ho interpel·la en forma gairebé de pregunta, jo li he de dir que hi estic d'acord. Diu, l'escola acabava donant títols malgrat no tenir el reconeixement per donar-hi títols. M'ha semblat entendre de la seva pregunta i de l'estudi que vostè ha fet. A mi em porta una altra reflexió, que és la que sovint en aquests anys, en aquests darrers anys sobretot, aquest país ha tendit molt a l'autolimitació, ha tendit molt a no tenir moltes vegades el projecte a punt, ha tendit molt a no ens ho deixaran fer, ha tendit molt a no tenir el projecte al calaix. Jo, si volen, explicaré alguna de les qüestions de les que en soc més coneixedor, com pot ser l'organització territorial. Ens hem passat anys i panys explicant de què farem amb les províncies, de què farem amb les comarques, hem anat fent estudis, hem anat fent qüestions diverses, però mai el que hem dit és anem a provar això, anem a fer això i a veure què passa. A l'inici, diguem-ne, del període democràtic, alguns intents, però no amb posterioritat. Vull dir amb això, com em deia un catedràtic de dret administratiu, que sovint el Tribunal Constitucional valia més la pena anar-hi com a demandat que com a demandant.
jo crec que una mica s'inscriu en el que vostè diu. Val més la pena ser agosarat amb el plantejament i ja vindrà algú a dir-nos que no està bé, que no pas estar més parat i expectant el què. I tinc la sensació que en els darrers anys, i no vull parlar de l'actualitat immediata perquè probablement estem situats en un altre context, aquest plantejament l'hem tingut massa. Sovint també és veritat que ens ha faltat un discurs comunicatiu, probablement, i ho interpel·lo amb la segona de les seues qüestions, que és la que fa referència amb la memòria de creació de l'Institut de la Vida Local, que acaba de dir, escolta, és el primer antecedent, no hi ha un altre. Em recorda també alguna altra persona que deia que el castellà mai havia estat imposat a cap territori. Per tant, sovint, des d'aquesta perspectiva, jo crec que no hem d'esperar cap reconeixement perquè ja sabem que no hi ha cap voluntat. Probablement també passa per nosaltres d'aixecar més la veu amb unitat i fer arribar també el missatge on pertoqui. Però això requereix, jo crec, com en període de la Mancomunitat, unitat de mires, unitat de discurs i saber tots plegats el que anem. Gràcies.